Lo que diría del programa HIP es que es un programa que te ayudan, te asesoran y te guían. Y que además eso y las ganas de hacer es donde te porta al resultado definitivo. Eso es la meva conclusión del HIP. Sí. Para nosotros, pues el programa ha sido una gran oportunidad, un dinamizador de las ideas que teníamos, centrarlas, agruparlas y sobre todo que se nos orientase en la dirección adequada. Haver guanyat aquest premi serà un gran impuls, estic segura, perquè m'ha permès aprendre molt durant el procés a com gestionar la part més empresarial, la part més d'innovació, i ara, sobretot amb la visita a Anglaterra i amb la visita de la delegació anglesa, segur que puguem trobar moltes aliances i trobar idees dels projectes dels altres, que això també sempre ens anirà bé.